Bon dia a tothom. Honorable consellera Victòria Alsina, Esther Oliveres, vicerectora de Compromís Social i Sostenibilitat de la Pompeu Fabra, Gemma Pinyol, investigadora associada del grup de recerca interdisciplinària sobre integració, Enric Morist, coordinador general de la Creu Roja de Barcelona, Tamara Germanovic, professora de la Facultat d'Humanitats i directora del Seminari d'Estudis Eslaus, Sílvia Còpolo, periodista i directora de l'Observatori de Lideratge de l'Empresa, del Lideratge en l'Empresa de la UPF-BCM. També ens acompanyen diverses persones, personalitats, que intervindran després en el debat. Tenim amb nosaltres en Toni Luna, que és el vicerector d'Internacionalització, l'Anna Maria Cavaller, la degana de la Facultat de Dret i impulsora de la Clínica Jurídica, Maurici Pérez, director de la Clínica Jurídica de la Pompeu Fabra, Montserrat Rovira, cap del Departament de Serveis d'Urgències i Emergències de l'Institut Municipal de Serveis Socials de l'Ajuntament, Carme Claudín, investigadora sènior associada del CIDOP, Basil Davidko, el professor associat del Departament d'Economia i Empresa, Olena Gotdeva, director de l'Agència Turística Novoira, que s'ha convertit en el centre d'ajuda directa pels refugiats desplaçats a Barcelona, i també Yuri Mikhailchenko, artista barcelonès nascut a Kiev, que també intervindrà al final. Bé, una intervenció molt breu, simplement en primer lloc per donar la benvinguda a aquest segon diàleg humanístic dedicat al que està passant a Ucraïna, i dedicat també a veure com des de la universitat i des de diferents col·lectius i organitzacions s'està intentant ajudar, posant granets, petits granets de sorra per ajudar en aquest conflicte que ens està implicant a tots i totes tant. Dius que la comunitat universitària de la UPF, pràcticament els pocs dies d'iniciar-se aquesta guerra, aquesta invasió d'Ucraïna, doncs de diferents àmbits de la comunitat universitària van sortir iniciatives, totes elles o moltes d'elles s'explicaran durant la sessió d'avui, i el que hem fet, el que estem intentant des de la universitat és també amb la mesura que podem ajudar. Hem posat en marxa una comissió de diverses persones que lidera la vicerectora Oliveres, i estem intentant coordinar totes les accions. Hi ha una pàgina web on hi ha totes les iniciatives amb molta informació, i avui, entre els diferents temes que s'explicaran, hi haurà la tasca que està fent el professor Basil Davidko, i que explicarà una mica tot el que està liderant amb la seva iniciativa i la capacitat de lideratge que té en Basil. I també tindrem informació sobre el que està fent la Clínica Jurídica, diferents accions molt importants que s'estan fent. Dius que fa dues setmanes vaig tenir l'oportunitat d'estar a Romania, a pocs quilòmetres de la frontera amb Ucraïna, i vam anar-hi els 10 rectors i vicerectors de les 10 universitats que formem part de l'Aliança Eutòpia, i vam anar-hi, entre altres motius, per veure què podíem fer des d'aquesta Aliança Europea de 10 universitats. I, entre altres temes, vam poder fer diverses reunions de treball amb estudiants i persones refugiades d'Ucraïna, i recordo un dels actes en els que, per tot el que es va explicant allà, vam acabar tothom plorant. Van haver-hi rectors i rectores que quan feien la intervenció tenien que parar perquè se'ls queien les llàgrimes de tot el que ens explicaven, el que estaven vivint les persones amb les que vam poder interactuar. Sobre això, ja per acabar, dir, quan a vegades diem i la Pompeu Fabra o Catalunya, què és el que hem d'actuar, sí, no, llavors això sempre hi ha aquella pregunta, no? De si no és ara, quan? Per tant, hem d'actuar ara. I si no som nosaltres, qui? I per tant, nosaltres hem de fer el que podem. Bé, per acabar, volia agrair a totes les persones que han fet possible l'acte que tindrem. Veureu que intervindran diverses persones. En seguida li passaré la paraula a l'honorable consellera, que intervindrà. Un agraïment especial per ella també, que sempre que li hem proposat que vingués a la universitat a intervindre en actes tan importants com el d'avui, sempre ha vingut, i per tant un agraïment molt especial, i per tant moltes gràcies a tothom.
Moltes gràcies, rector. Moltes gràcies a la Sílvia Còpolo, que és la periodista i moderadora de l'acte que ens agrupa tots avui aquí. Moltes gràcies a tots els ponents, a tots els membres de la comunitat universitària, molts d'ells coneguts i estimats, encara que la comunitat va canviant i, per tant, també veig moltes cares que no conec. Per suposat, venir a la Pompeu Fabra és venir a casa i, per tant, és sempre un autèntic plaer, rector, tants cops com ho demanis, tants cops vindré, perquè, a més, és molt important els espais de debat que genereu i els actes com el que avui doncs, ens agrupen. La veritat, volia agrair molt especialment la iniciativa. Fa uns dies ara em reunia precisament amb el rector, no? I rector, m'ensenyaves aquesta pàgina web, aquesta iniciativa que agrupa totes les diferents iniciatives i projectes, no? Que s'han gestat a la universitat en el marc doncs, del conflicte que estem vivint, la pròpia clínica jurídica que avui doncs, formarà part, no? L'explicació del que s'està fent d'aquest acte i tantes iniciatives de professors, recercaires i estudiants doncs, que s'agrupen avui també, no? Aquesta recollida de materials i que estan doncs, formant part, per desgràcia, com tota la situació que estem vivint, de la vida universitària, però que també mostren de manera molt clara la importància que té la universitat, no només com un espai de reflexió, sinó també com un espai d'acció, un espai on es discuteix i es reflexiona sobre per què passen les coses o què podem fer per solucionar-les, però un espai que en última instància també vol incidir i vol ser un actor solidari, vol ser un actor que s'involucri en el que passa. No? I per tant, felicitar molt a la universitat i totes les iniciatives que han sortit. Pau Casals deia que aquest any l'hem recordat molt, no només a Catalunya, sinó també a través de la xarxa de delegacions del govern que tenim a l'exterior. Pau Casals deia que no n'hi ha prou en viure, s'ha de prendre partit. No? I crec que aquesta també és una frase que resumeix bé el que ens agrupa aquí i el que hem de fer tots des de les nostres institucions i en la mesura de les nostres responsabilitats en el dia, en el dia a dia. Bé, està clar i en aquesta sala hi ha persones que sou grans especialistes d'anàlisi del conflicte i del que està passant, però el que sí que està clar, per fer tres pinzellades de com això afecta també Catalunya i el govern i el que hem de fer, doncs dues pinzellades, jo crec dos punts de reflexió que és interessant doncs, recordar ara que estem plegats. Primerament és que estem davant d'un conflicte que tindrà llargues conseqüències a mig i llarg termini. Per tant, estem parlant avui d'aquesta intervenció de l'emergència, però estem parlant també d'un conflicte que determinarà doncs, durant anys el que passa a Europa i el que hem de fer i el com hem d'interactuar. Per tant, posar l'accent en la llarga durada. Posar també l'accent a nivell polític en les moltes coses que s'han produït en les últimes 6 setmanes que si no s'haguessin produït mai. A nivell de la Unió Europea, no? Aquí tot diu que tot depèn de les expectatives que un té en funció del que ha passat anteriorment, però de la mateixa manera, per exemple, que davant de la crisi del Covid, la Unió Europea ha reaccionat de manera molt més positiva que si ho comparem amb la manera com va reaccionar l'any 2008 amb la crisi econòmica, no? Que va portar totes les polítiques d'austeritat, d'això n'ha après la Unió Europea. I quan hi ha hagut la crisi del Covid, en lloc d'aplicar mesures d'austeritat, ha vist que el que havia de fer era aprovar un paquet d'ajuts tan important i tan rellevant com és el dels Next Generation i el de les ajudes europees que s'han destinat a aquesta transformació verda i digital i que han d'afectar positivament les nostres economies. De la mateixa manera que la Unió Europea ha fet aquesta reflexió i ara no ha reaccionat igual que va reaccionar el 2008, en aquesta ocasió la Unió Europea ha reaccionat de manera més cohesionada, mai perfecta, però més cohesionada i amb unes respostes més efectives del que havia fet en conflictes anteriors. També és veritat que mai s'havia vist un conflicte tan proper, o almenys des de la Guerra dels Balcans. No? I per tant, doncs, jo crec que s'ha d'analitzar a nivell polític, i aquí segur que hi ha estudiants de polítiques de la casa, doncs, estudiar com s'ha d'entendre el que ha passat en aquestes 6 setmanes que si no, no hagués passat. Tot el debat que s'ha generat al voltant del rol de l'OTAN, en països tan poc sospitosos de ser probèl·lics com és Finlàndia estudiant, no? Les possibles rols, les possibles implicacions amb l'OTAN en la mesura que comparteix més de 1.200 quilòmetres de frontera amb Rússia. El que hem vist també
a nivell de les relacions transatlàntiques, Estats Units-Europa, que havien estat molt fredes i d'una manera o altra també s'han vist condicionades, etcètera, etcètera. Per tant, només aquests dos punts de reflexió de tot el que ha passat en 6 setmanes que no hagués passat i el punt que aquí ens estem enfrontant en un conflicte que té conseqüències de llarg termini. ACNUR, si no vaig errada, les dades més actualitzades que tenia en relació als refugiats i als desplaçats interns, i aquí el senyor Morís te'n pot corregir si en té de més actualitzades, però les últimes que jo he trobat, 4,2 milions hi ha de refugiats que han hagut de sortir del país, i a nivell de desplaçats interns, 6 milions i mig. 6 milions i mig que en la mesura que ja estan desplaçats interns, en algun moment proper poden passar també a ser refugiats en altres països. Iniciatives tan importants, i aquí em remeto al que deia d'Europa, perquè Europa, per una banda, ha pres mesures més unitàries, per l'altra, ha obert la possibilitat d'estudiar l'entrada d'Ucraïna a la Unió Europea, encara que tot això tots sabem els que hem revisat una mica els processos europeus, que això és a llarg termini, però s'ha obert una porta a l'exploració d'aquesta possibilitat, o el fet, en relació al que deia dels desplaçats interns i els refugiats, el fet que la Unió Europea hagi aprovat aquesta decisió a nivell del Consell de la Unió el passat 4 de març, en el qual es donava aquesta protecció temporal i es feia que quan aquestes persones surten d'Ucraïna i arriben als països de la Unió Europea, vinguin amb una condició en la qual ja poden accedir directament a tot el paquet de serveis d'estat del benestar i de prestacions que els països de la Unió ofereixen als seus ciutadans. Per tant, aquí tenim punts de reflexió importants. L'última vegada que havia vingut a la Pompeu Fabra, si no recordo malament, rector va ser per la 17a jornada Ernest Lluch de Ciències Polítiques i Socials, a les quals vaig tenir el goig de poder compartir amb l'auditori, amb els estudiants i les persones que s'hi van sumar, quina era l'agenda de govern obert que impulsàvem des d'aquesta conselleria, que es coneix més per la part d'exteriors, la conselleria d'exteriors, però que també és la conselleria de govern obert. Avui, tenint en compte el marc de la jornada i tenint en compte que parlava al principi, volia compartir simplement amb vosaltres, més enllà d'aquestes reflexions inicials, 4 pinzellades de les actuacions que s'han fet des del govern en relació a la guerra d'Ucraïna, perquè tingueu el marc de com s'està treballant i quina és la filosofia darrere d'aquestes actuacions. Bé, una primera reflexió és que Catalunya i el govern de Catalunya, quan dissenya aquestes polítiques d'acció exterior, en aquest cas de resposta a la guerra, a la crisi, la guerra i a la crisi subsegüent que tenim a Ucraïna, ho fa amb una doble finalitat. Primerament, entén que té un rol de lideratge en canalitzar tota la solidaritat que ve de la societat catalana, on tenim una societat civil que, com tots sabem molt bé, és molt solidària, es mobilitza ràpid i, per tant, el govern té certa responsabilitat d'entomar la bona feina que es fa des de la societat civil i de canalitzar-la i coordinar-la en la mesura que això ajudi. I, en segon lloc, amb la total responsabilitat que Catalunya vol ser vista a nivell internacional com un actor solidari, no vol ser testimoni del que passa, vol prendre-hi part. I, per tant, les polítiques que s'emprenen són des d'aquesta mentalitat de voler formar part de la provisió de béns públics globals, d'aquests reptes que són compartits i on es necessiten també actors subestatals, ciutats i tot tipus d'organitzacions que hi formin part. Per tant, aquesta és la mentalitat. Si us interessa tenir un bon dibuix de tot el que s'ofereix des del govern al conflicte, vinculat al conflicte, es va crear una pàgina web, que és aquesta gencat.cat/Ucraïna, i aquesta pàgina web aglutina per totes les audiències totes les actuacions que s'estan fent, perquè era molt important tenir-ho agrupat. I us he de dir que aquesta pàgina es consulta més en ucraïnès que en català. Es va traduir, està disponible en català, en castellà i en ucraïnès, i us he de dir que les estadístiques de consulta es veu clarament que s'ha ofert un material que és útil a la mesura que ucraïnès és la llengua més consultada de les persones que entren en aquesta pàgina web. Aquesta pàgina web agrupa informació per a les persones refugiades que arriben, també pels ens locals que es volen implicar i volen acabar de lligar les seves actuacions amb el que passa al reste de Catalunya o a nivell del govern, també per les empreses afectades, molt important, perquè hi ha una part del paquet també d'actuacions que és per les empreses, i finalment a nivell ciutadà, per aquells ciutadans que volen acollir, per aquelles entitats sobre el terreny que volen col·laborar.
Per tant, us recomano visitar-la, no?, en català o en ucraïnès i veure, doncs, com s'estructura allà tot el que està fent. Però jo sí que us volia destacar algunes actuacions que han articulat o que defineixen el que ha estat la resposta en aquest primer moment. Primerament, simplement compartir amb vosaltres que el govern i en concret la Conselleria d'Exteriors es va posar a disposició del Consolat General d'Ucraïna a Catalunya. El dia que va esclatar el conflicte, dues hores després, ens estàvem reunint amb el cònsol general i el seu equip, i aquí el que s'ha intentat fer és donar resposta a totes les seves peticions en els diferents moments. La més immediata, per exemple, va ser acollir aproximadament uns 200 turistes, turistes, enteneu, en sentit ampli, persones que ens estaven visitant o per feina o per família, o sí, turisme, que no podien tornar a Ucraïna i, per tant, van dir, hem de poder allotjar aquestes persones, no?, perquè, a més, necessiten manutenció i pensió completa perquè no poden accedir als seus comptes bancaris i, per tant, doncs, es va donar resposta a aquesta petició a través del Departament de Drets Socials, posant a disposició la xarxa d'albergs de joventut de la Generalitat. Ens van demanar també un telèfon d'emergències que es contestés en ucraïnès i es va posar a disposició a través del 012 i ens van demanar també un espai per poder ajudar a canalitzar el que està passant avui aquí, no?, que és aquesta solidaritat de totes les persones que agrupen roba, medicaments i altre tipus d'objectes, doncs, per enviar-los sobre el terreny. Aquí el que es va fer, i això és important, jo crec, la reflexió, i crec que tindrem ocasió també de parlar-ne en els panels que venen a continuació, doncs aquí el que es va fer va ser enviar un doble missatge. Per una banda, es va agrupar, es va reunir el Comitè d'Emergències i Ajut Humanitari de Catalunya, que és el comitè que articula totes les ONGs principals del nostre país, juntament amb el govern, i se'ls va fer una comprovació, va dir, escolta, ens confirmeu el que ja intuïm, que la manera més útil d'ajudar és realment enviar diners a les organitzacions que tenen capacitat d'actuació sobre el terreny, a Ucraïna o a països limítrofs, i ens van confirmar que efectivament aquest era el canal. Per tant, a nivell del govern es va habilitar una llista amb totes les ONGs acreditades que tenien capacitat d'actuar sobre el terreny perquè la gent pogués fer donacions en aquesta llista, que encara està disponible a la web de cooperació del govern, si us interessa. Però, per altra banda, també es va veure que calia canalitzar el que us deia, no?, aquesta solidaritat, que era una petició del Consolat d'Ucraïna. I aquí el que es va fer va ser enviar el missatge clar a la gent que era millor donar diners que donar material, però al mateix temps habilitar una nau de 1.800 metres quadrats al port de Barcelona, on totes les entitats que agrupen ajuntaments, empreses, ONGs, etc., les pròpies universitats que agrupen, doncs, materials, ho poden portar allà. Allà vam organitzar una coordinació amb el Banc d'Aliments, que són els que reben tots aquests materials i els empaqueten de manera apropiada seguint criteris de cooperació, no?, per poder enviar amb els etiquetatges, les prioritats, el material que es fa malbé, el que no, etc etc. Per tant, tothom ho porta al port de Barcelona, el port cedeix aquesta nau de manera indefinida, Open Arms fa l'empaquetat de tots aquests materials i llavors, perdoneu, Banc d'Aliments fa l'empaquetat i Open Arms amb camions transporta aquest material a la frontera. Tot això coordinat amb el consolat, que és el que habilita els hubs logístics on arriba, doncs, tot aquest material. Per tant, s'ha hagut de fer, la reflexió és que des del govern s'ha hagut de fer la doble actuació, és a dir, per una banda, donar resposta a les recomanacions de la comunitat d'entitats que treballen en aquests temes, que són qui més en saben, i per tant, doncs, donar el missatge clar de quina era la via per ajudar més i més ràpid i millor i de manera més efectiva, però al mateix temps canalitzar aquesta solidaritat. Què més s'ha fet? A nivell, com us deia, que això és un conflicte a llarg termini, s'ha donat ajuda al desenvolupament. S'han donat dos ajuts de pràcticament 300.000 euros, un a ACNUR, l'altre a l'Oficina de Coordinació d'Emergències de Nacions Unides, i s'ha obert una convocatòria que es va obrir el dia 15 de març, si no vaig errada amb la data, que posa 1,5 milions a disposició d'entitats catalanes o amb seu a Catalunya que tinguin capacitat d'implementar projectes sobre el terreny a Ucraïna o als països limítrofs. Per tant, aquesta convocatòria actualment encara està oberta i és una altra manera de poder ajudar, de poder donar diners a les entitats que tenen capacitat d'incidència real. Això per posar-vos alguns exemples de coses que s'han fet en aquest àmbit. En l'àmbit d'atenció, per suposat, a la comunitat ucraïnesa de Catalunya, aquest ha estat un àmbit, doncs, que s'ha treballat, i per suposat l'acollida de refugiats.
En tenim més ja de 15.000 persones, això s'ha fet en col·laboració amb Creu Roja. Hi ha, doncs, hi ha un pavelló al Palau 7, al recinte de la Fira de Montjuïc, on es fa un primer punt d'atenció per aquesta protecció inicial, permisos de residència, permís de treball, allotjament d'emergència, atenció de qualsevol denúncia de casos de violència o de tràfic de persones, etc. etc. Per tant, s'ha habilitat aquest primer punt, es dona la targeta sanitària a les persones que arriben perquè puguin accedir al servei de salut i ja s'han matriculat més de 2.000 alumnes a les escoles catalanes, no? Que han passat a estar, doncs, en programes d'integració on s'intenta que hi hagi persones que parlin ucraïnès o de la comunitat ucraïnesa també que els ajudin en aquest primer aterratge. Tema d'habitatge, molts ajuntaments, només posar-ne un com a exemple, Riudellots de la Selva han, doncs, redreçat habitatge que tenien per protecció social per acollir temporalment aquestes persones que arriben. De fet, sense aquesta xarxa municipal i sense la solidaritat de la societat civil, en cap cas s'haguessin pogut acollir, doncs, aquestes persones que han arribat només amb els llits d'emergència que es poden proporcionar. I finalment, un parell de coses més que us volia destacar des de la perspectiva d'exteriors del govern és l'atenció que es va intentar fer, i dic intentar perquè mai és prou tot el que es pugui fer, a les persones, doncs, catalans o familiars de la comunitat ucraïnesa d'aquí de Catalunya que es trobaven al país en el moment del conflicte. Vam contactar-los diàriament i es va proporcionar transport quan aconseguien creuar la frontera, doncs, per facilitar-los la vida i que poguessin anar a Varsovia o venir cap aquí o on ells desitgessin anar. I això es va fer a través de les delegacions del govern que tenim a l'exterior, tant als Balcans com a l'Europa central. Bé, aquestes han estat alguna de les actuacions, en podria llistar moltes més, perquè de fet avui us he de dir que en la reunió del govern que hem tingut aquest matí hem dedicat 2 hores senceres a posar en comú, doncs, totes les actuacions que des de cada conselleria es feien i per intentar coordinar-les i per fer una modificació legislativa en els casos, doncs, que s'hagin d'aprovar modificacions pressupostàries o ajuts que fins ara no s'haguessin contemplat. Tingueu aquí també, doncs, present, no?, que un dels pilars de la cooperació catalana és precisament les vulneracions de drets i llibertats i, per tant, doncs, en tot el programa que es farà de la cooperació catalana per als propers 4 anys també s'articularà en la mesura que això és un conflicte, doncs, a mig i llarg termini, Ucraïna, doncs, com una de les zones prioritàries d'atenció des de la cooperació catalana, que aquest és un tema que s'està discutint en aquestes setmanes. Bé, jo diria que la Generalitat ha d'estar darrere de la societat civil, ha d'estar darrere de les organitzacions i el fet de que no tinguem competència plena en asil o competència plena en exteriors no ens impedeix en cap cas amb actuar amb mentalitat d'estat, amb actuar amb ambició i amb intentar, en la mesura de les nostres possibilitats, doncs, donar resposta a totes les casuístiques, perquè en última instància les persones sempre van primer i aquesta és una ocasió on això s'ha de materialitzar en polítiques concretes. Moltes gràcies, no em vull allargar més. Un plaer formar part d'aquesta jornada i felicitats als organitzadors. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per ser aquí, a tots que hi sou, tant en la sala com presencialment. Moltes gràcies, consellera, per venir també. Gràcies al rector Oriol Amat, també per estar aquí amb nosaltres i, evidentment, a tots convidats, tant a la taula com a la fila zero, que intervindran després i que anirem presentant. Això és una segona sessió extraordinària dels diàlegs humanístics de l'UPF que jo coordino, però més a més que, bueno, que van acabar el mes de març i que van continuar lamentablement per la qüestió de la guerra. Jo coordino també el Seminari d'Estudis Eslaus. Com sabeu, Ucraïna és un país eslau.
em dedico a la història de la cultura eslava i també soc de l'ex-Iugoslàvia, d'on vaig venir fa més de 30 anys, no com a refugiada, sinó com a exiliada, amb el qual aquesta situació és una cosa molt, molt propera i crec que és molt important la implicació de la universitat, de tota la societat, però també particularment de la universitat, perquè just hi ha moltes persones que arriben amb una edat o arriben amb els seus pares o sols, que o han de continuar els seus estudis o el que volen, després de garantir, diguem, la vida material mínima, continuar una vida normal. I jo crec que aquí, a Espanya i a Catalunya, segurament ha vingut molta gent, perquè aquí, a més, hi ha molta gent d'Ucraïna que hi viu des de fa molts anys, que estan acollint amics, familiars, que venen directament, no com refugiats, sinó que han vingut pel seu compte, perquè puguin també sentir-se i continuar això que podem denominar la vida normal, que quan la tenim no sabem què vol dir, però quan no la tenim és el que desitgem, continuar a estudiar, continuar a tenir un lloc a les escoles, a les universitats, on es pot continuar i donar també una acollida. Jo crec que això és molt, molt important. Jo ara donaré la paraula a la Sílvia Còpola, a la que agraeixo molt la coorganització d'aquest acte que hem fet per poder ser tots aquí, i anirem donant la paraula i presentant a tots els ponents, que són de diversos àmbits, i no vull robar més el temps. Només per començar, us vull llegir uns versos d'Adam Zagajewski, Premio Princesa de Astúries, fa uns anys, que va estar fa 3 anys en aquest auditori, un gran escriptor que és un dels tants que també va passar molts anys a l'exili. Ell va néixer a la ciutat de Lviv, que aleshores, l'any 1945, va ser Polònia, i ara és Ucraïna. Tierra. Unos hablaban en polaco, otros en alemán. Solo el llanto era cosmopolita. Las heridas no se curaban, recordaban durante largo tiempo. El carbón brillaba como siempre. Nadie quería morir, pero la vida era más difícil. Había mucha extrañeza, la extrañeza callaba. Llegamos como turistas, con maletas. Nos quedamos por más tiempo. No pertenecíamos a esta tierra, pero ella nos acogió generosa. Os acogió a unos y a otros. Moltes gràcies. Gràcies, Tamara. Gràcies, Tamara Germanovic. Com sabeu, la Tamara és l'eix, és l'ànima d'aquests diàlegs humanístics. I quan vam pensar que la Universitat Pompeu Fabra alguna cosa també havia de fer, no? Sempre que escolto el rector i parla del benestar planetari, a mi em sembla, quan li sentia fins ara, em semblava que anava molt lluny. I ara, aquests dies, he pensat, és això el que es referia realment al rector. Gràcies per oferir-me l'oportunitat avui de poder, no caldria que els gestionés gens, diríem que pogués moderar aquesta taula rodona. Honorable consellera, gràcies per ser-hi, gràcies per ensenyar-nos com el nostre govern es fa càrrec de la situació i a través de tots els seus departaments dona una resposta unitària i acciona, diríem, no només reacciona, sinó que acciona aquesta voluntat de ser que té la població de Catalunya. Gràcies, rector, per tot el suport. La Tamara, i disculpeu, acabo de sortir d'un refredat que just em permet avui, i potser en trobeu la veu una mica estranya, però contenta d'haver-la pogut recuperar. La Tamara i jo ens vam conèixer fa molts anys, ella sovint ho recorda, no? Fa 20 o 30 anys. Sabeu que és escriptora, és estudiosa de cultures eslaves d'origen serbi, és professora a la Facultat
Facultat d'Humanitats d'aquí de la Universitat de Pompeu Fabra. La doctora Gemma Pinyol, que és al seu costat, crec, sí, és investigadora associada d'Agritim UPF i membre d'aquestes estratègies. És experta del Consell d'Europa en el projecte intercultural, Ciutats Intercultural, i coordinadora d'aquestes ciutats, d'aquesta xarxa de ciutats interculturals. Ara fa res, un parell de mesos, era increïble perquè la tornava a veure com deia, no, a Europa, no tenim refugiats. Diríem, el discurs ha canviat absolutament. Cap aquí ens acompanya i li agraïm molt la vicerrectora de Compromís Social i Sostenibilitat de la Pompeu Fabra, la doctora Esther Olivera, que a més és economista, dona classes aquí en aquest edifici justament d'Economies. I el senyor Enric Morís, jo li deia, però quants anys fa que és coordinador de Creu Roja a Catalunya? Ho he comptat, 13, 14. Diu, sí, però això com a coordinador. Va néixer dins de la Creu Roja, com aquell qui diu, no? Tota la vida que hi ha estat treballant. I ens anirà bé també que pugui dir-nos què fa la Creu Roja i com nosaltres també hi podem col·laborar a través d'altres ONGs, tenint en compte el que està organitzant la Generalitat. Vicerrectora, som a la universitat. La universitat com actor social, també com a cohesionador, com a anar endavant. Què ha fet fins ara i què és el que vol poder fer? Perquè això ens ha agafat una mica totalment de sorpresa a tots. Pensàvem que aquesta invasió, que aquesta guerra duraria molt pocs dies i encara hi som en el 41è dia. Doctora. Gràcies, Siloia. Bé, bon dia. Ai, perdó. Mentre escoltava la Victòria, l'honorable consellera, he pensat que a la universitat hem seguit un procés similar, almenys al principi, del que ha fet la Generalitat. Perquè en primer lloc van començar a arribar moltes peticions de la comunitat universitària, que molts d'ells estan asseguts a primera fila i després els escoltarem, i vam veure que havíem d'ajudar a canalitzar totes les iniciatives que emergien de la comunitat. I per tant, doncs, vam crear una pàgina web amb tota la informació que ens anava a arribar. Vam habilitar una adreça de correu electrònic on hem anat rebent tant peticions internes com externes. I per tant, en això doncs, tenim aquest paral·lelisme. També ens hem posat en coordinació amb les xarxes internacionals a les que pertanyem, que són dues, de Guild i Utopia, com comentava el rector. Amb les dues estem intentant coordinar-nos per tal doncs, de fer lobby a la Unió Europea i que ens ajudin, i a Utopia també per si podem repartir els estudiants i que no estiguin tots en aquestes universitats més a prop de la frontera, que estan, de fet, notant la pressió molt més aviat. Hem fet doncs, recollida d'aliments, hem fet impulsat donacions econòmiques, activitats de sensibilització. S'ha creat una associació d'estudiants que es diu Universitats per la Pau, que no existia i que va més enllà del conflicte que ara ens ocupa i amb la mirada posada en tots els conflictes que hi ha en el món ara mateix. I això és el que hem fet fins ara, no? És una mica el fruit d'estar passant alguna cosa, com reaccionem, una mica sentint aquesta impotència, no? I amb el que tenim a l'abast. Jo crec que ara hi ha arribat el moment d'adonar-nos que això va per llarg. La setmana passada parlàvem amb una professora ucraïnesa que em deia que creuen que trigaran 2 anys a treure les mines antipersona d'alguns terrenys i que la reconstrucció d'algunes ciutats pot trigar entre 7 i 10 anys. Per tant, les persones que arriben hi estaran uns anys. Què hem de fer amb persones que arriben i estaran uns anys? I la Pompeu Fabra en concret. Aquí tenim una part que no hi ha competències. Els graus oficials depenen de la Generalitat i també una part del Ministeri, el que serien les admissions. Llavors, tot el que sigui l'entrada de graus s'està treballant amb la Generalitat, amb el Consell Interuniversitari de Catalunya, i estem a l'espera que ens diguin com s'ha de fer aquesta acollida. Penseu que les persones que arribaran són molt diverses. Hi haurà persones que hauran acabat el batxillerat i que hauran de mirar com s'homologa aquest batxillerat. Persones que estaran amb estudis iniciats, que potser tenen l'expedient o potser no el tenen. Per tant, tota aquesta causística
necessitarem de l'ajuda de la Generalitat i ha de ser un pla que no inclogui només la Pompeu Fabra, sinó el sistema universitari català. I en això tenim sort perquè ja tenim una experiència prèvia. L'any 2018, amb la crisi de refugiats, es van acollir 20 refugiats sirians i la Pompeu en va tenir 2. Que els vam acollir a màster, perquè amb grau era molt complicat. Aquestes dues persones van estar amb nosaltres durant 3 anys, amb un acompanyament psicològic i amb un mentoratge per part de la comunitat universitària. El mentoratge fins i tot va estar supervisat per la Generalitat, se'ls va formar. Per tant, ara es tractarà de fer el mateix, però probablement no seran 2, sinó que seran 30 o 40, no ho sabem, no? Perquè això ens haurà d'arribar. Però sí que necessitem aquest acompanyament. Li anava a demanar, doctora Oliveres, perquè, esclar, estem ja a abril, i dius, no, si la Setmana Santa és la setmana que ve, però de fet encara queden 2 mesos de classes. Mentrestant, jo per demanar, demano, alguna cosa es pot fer per aquelles persones, per aquells estudiants que arribin ara? Ni que no sigui oficial, sap? Que vull dir que segurament té un pes més important en tant que d'acolliment social, d'acolliment humà, de sentir-se integrat. Alguna cosa han pensat? Hi ha professors voluntaris? Vull dir, més enllà de l'estructura oficial. Sí, o sigui, així com a grau no tenim marge, tenim marge amb títols propis. No sé si us ho sabeu, que fem campus júnior per persones joves entre 16 i 18 anys. Aquí tenim marge per acollir persones. Tenim alguns programes internacionals que són BAPIS i BIS, que són per persones que tenen un grau. Aquí potser també es pot parlar de tenir alguna plaça i fins i tot es pot parlar de fer algun acompanyament o un curs específic només per persones refugiades. En això sí que tenim marge per explorar durant la primavera i mentre no comenci el curs acadèmic i tinguem aquesta estructura que ens proposi la Generalitat, podem intentar acompanyar persones d'aquesta manera. Si ens n'anem a la pàgina web, que s'hi ha referit abans el rector i ara la vicerectora també ho deia, jo l'havia portada impresa i tot perquè, clar, que vaig posar-ho de seguida a la pantalla i impacta veure que el primer que hi ha a la pàgina web de la Universitat Pompeu Fabra és un comunicat expressant la preocupació, la condemna ferma per aquest atac militar, on se solidaritza amb el poble ucraïnès i s'uneix a la crida per aturar la intervenció militar i la immediata resolució del conflicte. I sí que ens parla que ha creat aquest grup de seguiment per donar resposta i difusió a les iniciatives que estem desplegant amb la comunitat universitària i que són a la pàgina web. Per tant, la manera, ara penso amb alguns professors, amb alumnes que volguessin, no sé, ajudar, tenir d'acompanya algú altre, la manera de canalitzar-ho seria a través de la pàgina web? En un primer moment sí, però a nosaltres ens interessa treballar amb algun comitè d'acollida. En el cas anterior vam treballar amb el Comitè d'Acollida Catalana als Refugiats, que ells coneixen la situació d'aquestes persones, no algú que piqui la porta, perquè necessitem que estiguin acollits, que hi hagi algú altre al darrere perquè ens els enviï. Això li toca, senyor Morist. Llavors, què estan fent vostès ara? Gràcies, vicerectora. Creu Roja, què està fent? Expliqui'ns-ho. Gràcies per ser aquí i per la feina que fan. Jo començo de dalt, després ja anirem concretant. Què fan vostès? Què poden fer? Bon dia. Bon dia. A totes i gràcies a conseller i rector. Moltes gràcies per la convidació i a tots els companys i companyes. De fet, és un plaer poder estar-hi i poder parlar a molts futurs directius, espero, de moltes competències i també responsables polítics segur del futur. Mireu, el conseller ho sap perquè hem parlat moltes vegades, i a vegades un parla des de la part més emocional, però també és molt important la part emocional. El moviment internacional de la Creu Roja, sabeu que és un moviment que està a tot el món, que és la Creu Roja, la Mitja Lluna Roja, la mateixa organització, i nosaltres en el primer moment, el que vam fer, Sílvia, és lògicament des de fa anys ja, perquè és veritat que el conflicte ha agafat una dimensió extraordinària, però no hem d'oblidar que és una zona de conflicte en algunes zones des de fa anys.
és veure quina és la situació dels nostres companys allà, de la Creu Roja d'Ucraïna. Això és molt important. Clar, perquè es poden ajudar, poden establir. És la mateixa organització, no és una altra. Llavors, a través dels companys de la Creu Roja d'Ucraïna, que és una Creu Roja forta, és una bona Creu Roja, està formada per moltes voluntàries i voluntàries, perquè la majoria són dones, també, com aquí, i voluntaris, també, de la Creu Roja, estan fent una tasca molt important perquè són part de la societat civil. Per això, una miqueta abans, reforçant el missatge que feia la consellera, de dir, home, el primer que vam demanar a les organitzacions, abans d'aquesta arribada massiva de desplaçats que tenim, que explicaré, si puc, bé, el millor que sàpiga, és, bueno, donem recolzament a la nostra Creu Roja allí. O sigui, no tenia cap sentit que nosaltres ens poséssim a recollir material quan ja la nostra Creu Roja, que està al terreny, té competències per comprar en els mercats locals, per tant, no enfonsem els mercats locals, el transport és molt més ràpid i econòmic, i assegurem aquesta traçabilitat. I pot operar realment? I tant, ho està operant moltíssim. I és clar, nosaltres aquí ens arriben, doncs, no sé, ara la matança de Butxa, i penses com per aquí al mig pot passar una camioneta de la Creu Roja? Bueno, Ucrània és un país molt gran, de més de 40 milions de persones, no l'hem de comparar amb Catalunya. Això és el primer, perquè a vegades, si un no ho coneix, són països molt diferents geogràficament, no només geogràficament, però són països molt grans, i hi ha una part de la població d'Ucrània, no és que pugui estar en normalitat, perquè no ho està, és un país que està en conflicte, que està en guerra, no està en normalitat, això no seria així. Però és veritat que hi ha una part del país que segueix produint, que segueix havent-hi mercats locals, i altra part que està molt complicada. Aleshores, el primer que hem de dir és que, primer, reforçar la Creu Roja d'Ucrània i les Creus Roges de l'entorn d'Ucrània. Com abans el rector parlava, de Polònia, Romania, parlava grec, Polònia, Romania o Moldàvia, que són un dels països que tenen més impacte de... Gràcies, disculpa. Tenen més impacte de... Sí, tenen més impacte d'entrada de persones. Hem reforçat aquestes Creus Roges i per això nosaltres hem fet aquesta recollida econòmica com altres organitzacions. La consellera ho ha dit molt bé. Hi ha algunes organitzacions treballant a la zona molt competents. I aquí cadascú té la confiança en un tipus d'organització, en un altre, i això és correctíssim, i tots treballem coordinat. Per tant, el primer, reforçar les capacitats al territori de la nostra pròpia entitat. Molt bé, i des d'aquí donar diners. Des d'aquí enviar diners, que nosaltres entenem que el tema econòmic és un tema molt emocional. Si entenem que, primer, tenim una comunitat ucraïnesa a Catalunya, jo ho vull ficar molt en valor, la consellera ho ha explicat moltes vegades, que està fent una tasca impressionant. Una que es veu i una que no es veu. Impressionant. Potser a vegades es veu, recullen materials, s'envia, això és el visible, però jo vull dir que milers de famílies treballadores d'Ucrània estan tenint a Catalunya persones a casa seva, famílies treballadores, que tenen dificultats per arribar a final de mes i que estan agafant els seus familiars i els seus amics i amigues, i això és una xarxa que encara no, jo crec que no en tenim prou ficada en valor, molt important. Perquè on millor poden estar aquestes persones és amb els seus familiars, sempre, si és possible. Si no és possible, hem de buscar altres solucions. Però si és possible, sempre. Per tant, aquesta comunitat ucraïnesa, que no hi era l'any 92 en el conflicte de Balcans, almenys amb aquesta proporció, demà, o crec que demà, deia la Tamara, que es fa 30 anys el conflicte de Balcans a Bòsnia, alguns dels que esteu aquí i jo amb cabells negres també hi vaig estar, ja no blancs, amb una altra vida a Creu Roja, podem fer uns paral·lelismes interessants. És a dir, en aquell moment també va significar una gran onada de solidaritat a Catalunya, segur que ho recordes, any 92, de gran solidaritat, però no teníem una comunitat, en aquest cas, bàsicament de Bòsnia o d'altres països de Balcans, tan important com la que tenim ara. I això és molt positiu, perquè aquesta comunitat ucraïnesa està fent aquesta primera atenció. Si no la tinguéssim, teníem problemes logístics molt greus, molts més dels que tenim ara, que en tenim, i, a més, aquestes persones no estarien tan ben ateses. Deixi'm que li pregunti. Aquests dies que hem estat anunciant que fèiem avui aquest diàleg, hi ha molta gent que diu, oh, que bé, perquè jo no sé què fer, estic a punt d'agafar el cotxe i anar-me'n a la frontera, agafar allà, no sé, una dona i la seva canalla i me l'emporto a casa. Estaria ben fet o no? Tal, explicat així, no. Però és així com t'ho pregunten. I és així quan algú que no sap què fer pensa que pot fer així. Això, per què no estaria bé? Primer de tot, dic que una part important d'aquest conflicte, com tots, és emocional. I les emocions són molt bones, però no podem fer perdre la raó. És a dir, hem trobat casos de persones que han anat amb tota la bona intenció a frontera, això els companys que hi han estat segur que ho explicaran, han agafat persones que ni coneixien ni tenien identificades, han agafat menors amb persones que no eren els seus tutors i els han portat a 3.000 quilòmetres d'allà. Això és un error absolut, fet amb molt bona fe, fet amb molta confiança, però és un error, perquè aquests nens i nenes, sempre ho expliquem, els seus pares no els han abandonat.
s'han separat temporalment per situacions del conflicte. Tots els que heu estat en conflictes ho sabeu molt bé, que hi ha, sobretot adolescents, doncs, que hi ha a vegades setmanes que perden el contacte i no els podem separar perquè ens sembli que nosaltres que estaran millor aquí... Però potser s'han mort i llavors pensem si no tenen pares... Però això s'ha de comprovar. El que vull dir és que qualsevol operació que sigui d'anar a buscar persones, evidentment menors ja és una situació, bueno, pues molt més encara, no? Té que estar primer notificada a les autoritats competents, tant de Catalunya, que és la Direcció General d'Atenció a la Infància, el Govern de Catalunya, que té les competències i treballa molt bé això, com també amb les autoritats locals i contrastar-ho. Moviment de menors molt important perquè ens han trobat situacions molt lamentables. Però vostès... Això és el primer. Primera cosa, no agafem el cotxe, no anem a la frontera. No, també hi ha gent que ha fet això i ho ha fet molt bé. O sigui, jo també vull ficar en valor. Hi ha gent que ha fet això perquè tenia el contacte amb aquestes persones, perquè havien potser estat a Catalunya, perquè tenien família aquí, perquè tenien ja un llaç. Llavors és correctíssim. Aquestes persones, quan entren a la zona europea, tenen lliure circulació. No els ha de donar ningú permís. Poden, a través d'aquesta disposició que mai havia ficat en funcionament del 2010, per primera vegada, els estats europeus acorden que les persones que venen d'aquest conflicte poden circular i tenen drets. Les dues coses, que això és molt important. Poden circular com qualsevol de nosaltres, poden arribar a Barcelona i marxar cap a un altre lloc, o poden moure temps, i tenen drets, a més, no només de poder estar, sinó també de dret al treball, de dret a l'escolarització, de dret a la salut. Això és una disposició que no s'havia ficat mai en funcionament. És una, diguem, una discriminació positiva en aquest sentit. Llavors, què vol dir això? Que quan anem a buscar algú, sobretot si són menors, sobretot si són noies joves també, hem de contrastar molt bé a qui estem pujant al vehicle i on l'estem traslladant. Perquè volem fer una acció positiva, podem convertir-ho en un problema. Això és minoritari, la majoria de gent ho fa bé. Jo també ho vull deixar molt clar, perquè si no es magnifica el complicat. Però sobretot això és molt important que es faci, que no fem només de transportistes, que hem de, a darrere hi han d'haver unes verificacions de les persones que portem. Molt important, i més si les portem allunyades i les portem a una llar lluny de casa seva i les fiquem en domicilis o simplement arriben aquí i no tenim on allotjar-los. I es converteix a vegades en un altre problema logístic. Val? Això, molt important, en el moment que estan arribant, hem de saber-ho, 3 trens diaris, 400 persones vostès cada dia. Vostès són a Sants. Som a Sants, som a l'aeroport del Prat, què som a la Fira Barcelona. Com pues, ho fan? Pues, quan arriben aquests trens, en aquests 3 del dia, doncs, primer, hi ha persones que els venen a buscar, perquè tenen aquí familiars i tal, i per tant nosaltres estem allà només per si ens necessiten. Hi ha persones que ens demanen informació perquè no tenen qui els ve a buscar, i necessiten un allotjament, i per tant, diguem-ne, queden sota la custòdia de la nostra organització i els acompanyem al Palau de Fira, on allà fem la distribució d'allotjament. Què és el que ens deia la consellera? Correcte. En aquests moments a Catalunya, avui, perquè tinc les dades d'aquest dematí, 6.100 persones per part de Creu Roja allotjades a Catalunya. 6.100. A més, totes les que ha dit la consellera, que intuïm que és el doble, com a mínim, de persones que estan als domicilis, intuïm perquè no ho sabem en cert, persones que estan als domicilis amb famílies ucraïneses o amb famílies catalanes que tenen acollides aquestes persones i que sort d'aquesta xarxa, això la responsable de l'Ajuntament que després parlarà, està fent una tasca molt important també de recolzament en aquesta xarxa que no es veu i que necessita ajudes també, no? I això la Montserrat ho explicarà superbé això, no? Llavors, per tant, què vol dir això? Que estem en una situació molt important, molt impactant, de molta dimensió, de llarga durada, com deia la consellera. Això no s'acabarà en 15 dies. Jo vull dir que abans he dit una xifra molt important. Si anem a Balcans, 30 anys després tenim unitats de Creu Roja desminant. 30 anys després. No 30 anys després tenim encara. Per tant, el retorn, que les persones volen retornar, perquè entre altres coses tenen els seus companys allí, moltes d'elles, el retorn té que estar condicionat a la seguretat, que això no és immediat, encara que hi hagi un alto foc, a la seguretat, a les infraestructures com han quedat en algunes poblacions destruïdes totalment i després al desminatge o d'armes que nosaltres entenem que per la dimensió serà enorme. Si amb 3 anys de conflicte a Bòsnia-Herzegovina van sortir 2,5 milions de persones, això ho vam agafar en 10 dies aquí. En 10 dies vam atrapar tot el que s'havia fet en 3 anys en Bòsnia amb desplaçats. O sigui, la dimensió és molt important, ens afecta el cor d'Europa. I a més hem de recordar també, perquè sé que això és el pensament, que hi ha molts altres conflictes oberts ara al món. Ara li anava a dir. Clar, que no tenen aquestes condicions, ni aquestes garanties de seguretat, ni aquesta oportunitat d'acollida. Això també és així.
I també ho hem de dir perquè tenim oberts al món més de 25 conflictes armats. Alguns ja ni els coneixem perquè porten 30 anys o 40, però segueixen generant refugiats i desplaçats que tenen molt difícil arribar a casa nostra, perquè hi ha visats, perquè no hi ha prou cupos, etc. Vol dir que això s'ha fet malament? No, vol dir que potser això hauria de ser la norma per totes les persones que estan en perill. Ho estem fent bé? El què? L'acolliment, l'ajuda. Estem fent tot el que podem. No ho estem fent bé del tot. Nosaltres què hauríem de canviar per fer-ho més bé? A veure, nosaltres ara estem, com li deia, com et deia, perdó, Sílvia, tenim al voltant de cada dia 400 persones que ens arriben i la nostra preocupació avui és on dormiran aquesta nit, sincerament. On dormiran aquesta nit? Espero que tots allotjats i allotjades i no deixem ningú al carrer, aquelles persones que necessiten ser allotjades, hi ha altra gent que no. Això és molt important. On ho estem allotjant? Ho estem allotjant en llocs grans, en hotel. Això no és la manera d'integrar les persones, però ho estem fent perquè tenim aquesta... Ens heu d'entendre, tenim aquesta necessitat... Tenim aquesta pressió, arriben de cop. Una vegada estabilitzem això, aquí entrem a treballar amb la Generalitat perquè a través dels municipis aquestes persones, que és on faran la integració, puguin anar en grups més petits, els nens i nenes puguin anar a escola, alguns ja hi van molt, com va dir la consellera, altres puguin fer carreres universitàries, tinguin oportunitats laborals, o sigui, podem fer aquesta integració. Per tant, ho estem fent, estem fent molta feina, ho farem bé. Esperem que sí. Si som capaços de distribuir-ho i de fer-ho, esperem que hi ha molta gent treballant-hi. Gràcies, senyor Marí. Si m'he deixat de dir alguna cosa important, vostè la diu, encara que jo no li demani. Tamara, et volia demanar, tu que ets de Belgrat, que vas viure la situació de fa 30 anys amb la que estem vivint ara, amb què té a veure, què no hi té a veure, amb què podem acollir millor, amb què podem ajudar millor, què diries? A veure, la situació és molt diferent si tu vens com refugiat, com si vens com desplaçat o exiliat, evidentment. A més, jo era de Belgrat, de Sèrbia, que era com, bueno, una mica la situació com un rus que arriba aquí i que, evidentment, com és de la part agressora, ho tens més difícil. Ni tan sol pots ser refugiat, potser pots demanar asil polític, que és una cosa molt complicada. Permet-me un momentet, aleshores, Tamara, que la consellera i el rector ens havien dit que se n'havien d'anar a aquesta hora, sí, i que s'han quedat fins ara estirant el temps i ara els deixem marxar, i agraïts que hagin pogut obrir avui aquesta jornada. Gràcies de debò. Moltes gràcies. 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 Aleshores, explicaré una cosa molt concreta des d'aquesta perspectiva. Jo tenia 26 anys quan vaig venir aquí i havia començat a treballar com periodista. Els mitjans de comunicació, tant dins del país, del meu expaís, Iugoslàvia i Sèrbia, com també en general, o Croàcia i altres llocs de l'ex-Iugoslàvia, però en general, van tenir també un paper molt negatiu. Jo crec que els nostres, com ara passa a Rússia, els controls dels mitjans de comunicació, una única veritat que el poder polític d'un Milosevic, que era el nostre sàtrapa o que ara el Putin transmet a la població, dificulta molt que la situació no s'arregli, sinó que acabi la guerra, allà va durar molt, en diversos llocs. Aleshores, jo quan vaig venir aquí volia deixar el periodisme i volia recrear d'alguna manera el meu futur a través de la vida acadèmica. I per això el que vull dir, no per parlar de mi, sinó allò que he dit, quan tens cobertes les necessitats bàsiques, més o menys materials, el que vols és no sentir-te com un refugiat, com un desplaçat, sinó poder construir la teva vida en el lloc on estàs. I fins i tot poder oblidar-te una mica, encara que tens família, amics, et demanen entrevistes, etcètera, del que està passant. Aleshores, jo, des d'aquesta perspectiva, no tinc la potestat, però penso que algunes idees, algunes iniciatives, com abans heu esmentat, com per exemple ara ja després de la Setmana Santa a les universitats, què podem fer? Potser podem fer algun curs per aquests desplaçats d'Ucraïna que ja estan aquí per poder aprendre llengües, català, castellà, potser també anglès, algun curs introductori de la història de la cultura catalana, d'història d'Espanya i de Catalunya en anglès, potser una aula de teatre, és a dir, muntar un curs perquè puguin sortir de casa seves, perquè jo conec alguns ucraïnesos que tenen amics i familiars que han vingut
que són joves, a l'edat d'adolescència fins 18 anys, que no volen sortir de casa. Trobar també possibilitats que els podem atreure perquè vinguin oblidant-se una mica de la situació en què estan i poder preparar-se si han de continuar els seus estudis, tant si és batxillerat com si és la universitat. I ja que m'has preguntat això, pensava si explicar o no, però ho explicaré perquè crec que anècdotes personals sempre ens il·lustren com són les coses. Quan va començar la Primera Guerra Mundial, el meu avi tenia 17 anys, el meu avi patern, i va voler lluitar contra els alemanys, però com tenia 17 anys no els autoritzaven. Aleshores, aquest batalló jove va seguir a l'exèrcit, que es retirava a mesura que les tropes germàniques avançaven. I quan van arribar, van travessar Albània a peu, allà molta gent va morir, els joves no tant, perquè eren més resistents, i, de fet, després França va enviar uns vaixells per als joves aquests i els va proporcionar poder fer batxillerat i els estudis universitaris. És així com el meu avi, per aquestes circumstàncies del destí, va acabar a la Sorbona a la Facultat de Dret i després va tornar al país, que ja era Iugoslàvia, i va exercir alguns càrrecs polítics, econòmics, etc. Va ser també ambaixador a Suïssa i per aquest motiu la meva educació, la meva formació, que no era una cosa molt freqüent a Iugoslàvia, era francòfona. No? Els meus pares sempre estaven molt agraïts per aquesta circumstància, perquè França havia acollit aquests serbis que es refugiaven, que s'exiliaven o que fugien dels alemanys que estaven avançant per austríacs, no? Per al territori. Aleshores, gràcies a aquesta circumstància jo arribo a Espanya perquè pensava català, castellà, ja parlaves una mica, no? la formació francesa. Aleshores, a vegades, quan reconstrueixes aquestes coses del destí i de la teva mateixa història, que jo més o menys sabia, però després, quan una vegada aquí, és quan realment vaig adonar-me de tota aquesta circumstància familiar, veus fins quin punt és important que aquestes persones que fugen de les guerres poden reconstruir la seva vida, també la seva vida acadèmica, i que poden continuar. I jo crec que això és el que podem intentar fer. Res més. Moltes gràcies, Tamara, també per aquests apunts personals que a vegades ens donen realment la dimensió de l'experiència i ens expliquen les persones perquè després actuen. Li volia demanar a la Gemma Pinyol, investigadora associada del grup de recerca interdisciplinària sobre immigració del Departament de Ciències Polítiques i Socials de la UPF, si referia una mica abans la consellera Victòria Alsina. Aquesta vegada la Unió Europea està donant una resposta més potent, més unitària, malgrat que el líder d'Ucraïna va dient tota l'estona que de cap manera és suficient. Aquí hi ha canvis. En les teves conferències, a partir d'ara, tot això canviarà molt. Deixa'm començar donant les gràcies per l'invitació. Gràcies. I deixa'm també que sigui una mica la veu discrepant, perquè, de veritat, sentint les veus de la societat civil des de la universitat, òbviament Creu Roja, des del que fa el govern de Catalunya, m'he sentit que jo venia a ser com la nota negativa, perquè jo crec que una de les coses que s'ha de posar sobre la taula, i m'agradaria per això explicar, responent a la teva pregunta, que l'asil no és només solidaritat, no és només compromís, l'asil és un dret humà que requereix d'una protecció que es converteix en política pública. Per tant, polítiques públiques són el que necessitem. I una de les coses que jo crec que sempre dic, i perdoneu-me el to als estudiants sobretot, és part de la força de feina com a jovent, com a societat i ciutadania del futur, és reclamar millors polítiques d'asil. I això ho dic en previ, perquè una de les coses que ens passa és que jo ara us explicaré una mica el que hem fet diferent en aquestes circumstàncies, però venim d'una situació molt negativa. És a dir, nosaltres en el marc de la Unió Europea portem bastant de temps laminant, vulnerant progressivament el dret d'asil. I ho estem fent davant de tots els ulls de tot, ho hem estat veient en les darreres dècades. I per tant, el que hem fet ara explicaré una mica el que hem fet, és diferent i és més positiu, sí, però tampoc teníem moltes més opcions. Què vull dir amb això?
Quan parlem de fluxes de persones refugiades, normalment en un conflicte això s'està bé, passa de manera normalment poc prevista, sempre és una situació de sortida immediata de moltes persones, i acostumen a anar als països veïns. Això ha passat sempre històricament, per això els països on en aquests moments hi ha més persones refugiades del món, perquè m'agradaria que recordéssiu que el 86% de les persones refugiades del món abans de la crisi d'Ucraïna estaven en països del que en diem el sud global, doncs aquests països veïns són els que reben la majoria de persones que... Això vol dir que de cop i volta, quan tens una situació a Ucraïna, els països veïns, quatre directament, són frontera, són països de la Unió Europea. Però a més, teníem una situació diferencial que no havia passat mai, que és que les persones ucraïneses tenien lliure de circulació de visat de curta durada Schengen. No sí. Unió Europea, Schengen. Perdoneu la repel·lència, però en això és una qüestió simplement que jurídicament importa. Què vull dir amb això? Que de cop i volta, quan es crea una situació de conflicte, una invasió a Ucraïna, hi ha moltes persones que estan aquí, de turisme, passejant, viatjant amb les famílies, i que necessiten una resposta immediata per no quedar en una situació d'irregularitat o no quedar desprotegits i desprotegides. És a dir, la resposta que havia de donar la Unió Europea davant d'aquesta situació era l'aplicació de la Directiva de Protecció Temporal. Sí, l'havia de fer perquè s'havia de posar en marxa i s'havia de posar en marxa amb aquestes circumstàncies. M'agradaria fer un matís sobre el que s'ha fet i què s'ha posat. Sabeu que la Directiva de Protecció Temporal bàsicament vol dir que durant 2 anys, les persones provenents d'Ucraïna, i ara us explicaré el mateix, tenen un paquet de drets que els equipara, diguem-ne, a ser una ciutadania de visitant a la Unió Europea. No és una protecció internacional, però els dona aquesta protecció. Quin és el mateix que m'agradaria fer? Quan la Comissió Europea presenta la proposta, sabeu com va això, la Comissió presenta, el Consell decideix, la Comissió fa una proposta on diu: rebran protecció temporal totes aquelles persones que surtin d'Ucraïna. I això passa al Consell, i el Consell ho canvia. És a dir, els estats membres, els nostres representants, ho canvien. I diuen: rebran protecció temporal aquelles persones nacionals d'Ucraïna, i les que no siguin nacionals d'Ucraïna quedarà a l'atzar i a la decisió de cada estat membre com les vol tractar. Això per mi és un exemple de quan dic que estem... el dret d'asil està malalt a Europa. Discriminar per nacionalitat a una persona que fuig d'un conflicte és, bàsicament, vulnerar el principi de la Convenció de Ginebra del 51. Això són drets humans, clar. Però això és el que estem permetent. Això és el que hem permès, això és el que els estats membres han decidit. Sort, i és veritat que això ho han fet uns estats membres, per cert, aquest canvi el proposen i l'aproven Hongria i Polònia, són els estats que a més en aquests moments estan demanant solidaritat, que són també els estats que m'agradaria recordar que mai van reubicar a cap de les persones d'origen siri que estaven en els camps de persones refugiades a Grècia i Itàlia. És a dir, estem fa temps molt malalts amb aquests temes, i jo sempre dic que la política d'asil en el marc de la Unió Europea és un símptoma del que pot ser un projecte europeu molt bonic o molt fracassat, perquè o ens creiem de veritat els drets i els protegim, o el risc que tenim sobre la taula és que normalitzem la discriminació i acabem acostumant-nos a sentir comentaris com els hem sentit darrerament sobre que hi ha persones que s'ho mereixen més o s'ho mereixen menys. Els drets humans són per totes les persones i té molt poc a veure si ens agraden, no ens agraden, s'assemblen a nosaltres o no s'assemblen a nosaltres. Però ara serà un moment clau, no?, per veure què passa en realitat. És a dir, pot ser un punt d'inflexió. M'agradaria pensar que sí, crec que no. La veritat, vist l'històric. Nosaltres hem pres aquesta decisió de la Directiva de Protecció Temporal perquè calia fer-ho, perquè com a país de territori de primera arribada és obvi que s'han de prendre decisions diferents quan ets segona arribada, que és com l'anomenaríem, però m'agradaria fer la reflexió, i no és una reflexió política, és una reflexió social de ciutadania, si creiem que això canviarà i es perpetuarà. O si això ha sigut un element que tindrem. Tots aquests instruments que estem pensant, per exemple, el que acaba d'explicar sobre els procediments de facilitar a les persones que vindran d'Ucraïna la possibilitat d'estudiar grau, això és un pas endavant molt important. Però és que portem molts anys reclamant que s'homologuin títols, que es facilitin com es convalidin els estudis a moltes persones i no s'esdevé. Què vull dir amb això? Que tot el que estarem fent per les persones refugiades d'Ucraïna, perfecte,
però la meva sensació, i això és una batalla que crec que hem de donar, és que això s'acabarà. I jo crec que la batalla que hem de donar és que això continuï i que es pugui fer, a més, al marge de la nacionalitat de les persones, que tingui a veure amb que les persones que tenen necessitats i el dret d'asil, per això existeix com a dret, puguin garantir i puguin tenir accés a la protecció i, per tant, a la protecció, a la qualitat de vida que s'acompanya a aquesta figura. Gràcies, tant de bo que les crisis, aquesta crisi a vegades serveix per sacsejar i aconseguir aquells canvis que eren sobre el paper però que no es materialitzaven mai. No sé si voleu dir res més, si no, Tamara, aniríem a tenir altres intervencions que són d'una qualitat genial, seran, i també les hi voldríem donar pas. Sí, moltíssimes gràcies a tots i totes. Sí, ara tenim les intervencions de la Fila Zero i també del públic. Jo presentaré una per una a les persones i els demanaré que intervinguin. Tenim un micro, no? Tenim un micro, sí, sisplau, perquè o des d'aquí o des de... Carmen Claudín és investigadora sènior del CIDOB, Barcelona Center for International Affairs, experta en els països com Rússia, Ucraïna, etc. Aleshores, li demano, aquests dies està molt cansada perquè no para de donar entrevistes, però una reflexió, un missatge que podem fer des d'aquí, pensant en aquest tema, sisplau, si vols. Endavant. Sí. Però pel micro. Però si no, no et veuran els de... No importa, no? Em senten? Sí. Però ja està, no? Jo crec que no cal fer més moviment de persones, que en tenim prou. A veure, esclar, jo tinc una perspectiva que no és la vostra, que és superútil la vostra en aquest moment, en res, bueno, de polítiques molt concretes i molt específiques per acollir a la gent que ens arriba. Jo crec que afegiria només potser que tenim que conscienciar-nos que això va per llarg i que per conseqüent, encara que la guerra i l'agressió militar contra Ucraïna a lo millor inclús deixi d'ocupar la primera plana dels diaris, les necessitats que estem descrivint seguiran i que per conseqüent aquesta solidaritat i, com ens recorda la Gemma molt, molt apropiadament, el respecte d'aquests drets han de durar i que efectivament almenys aquesta tragèdia ens ajudi a entendre també, encara que sigui, ens sembli més llunyanes, les situacions d'altres persones que venen d'altres guerres. Voldria potser també afegir que entre aquestes altres persones també tenim els casos que comencen a arribar-nos, no, evidentment, en els números, en les xifres que representen els ucraïnesos que estan fugint directament la perspectiva de morir, que són alguns casos de russos que s'estan en contra del règim de Putin i que es signifiquen per la seva activitat antirègim i que corren el risc també d'acabar a la presó i que molts d'ells surten. Seria bo i ajudar-los i potser aquesta solidaritat, aplicar-la també a ells, és una altra manera també de lluitar contra Putin i de lluitar per els drets que tenen els ucraïnesos d'escollir. I quan dic ucraïnesos, i això és molt important que la gent aquí ho entengui, diem ucraïnesos en el sentit cívic de la paraula, ciutadans d'Ucraïna, que al contrari del que ens diuen a Moscou, no és ucraïnesos contra russos d'Ucraïna. Tots són ciutadans d'Ucraïna. I la majoria dels ucraïnesos d'ascendència russa estan en aquest moment lluitant en contra de l'agressor rus. O sigui que
les coses sempre són més complexes i és importantíssim fer tot el possible per acabar amb el règim que hi ha a Rússia, perquè serà una de les maneres d'ajudar a acabar amb la guerra a Ucraïna, que em temo molt, que potser no en la forma en què la tenim ara, però seguirà bastant de temps, probablement, si com sembla aquest és el projecte del Kremlin, que quedarà encapsulat en el que és el Donbass i el sud d'Ucraïna. O sigui que ja veurem. Gràcies. Moltes gràcies, Carmen. Si me permites, diré que tú naciste en Moscú como hija de refugiados, bueno, de niños de guerra españoles que fueron recogidos, acogidos por la Unión Soviética durante la Guerra Civil Española. La madre de Carmen fue del País Vasco y como niña de 15 años con sus hermanas durante la Guerra Civil Española fueron acogidos por la URSS. Y su padre también era español, se conocieron allá y Carmen nació en Moscú y décadas después toda la familia regresó aquí. Entonces este es el vínculo también que Carmen tiene, me parece, dando el tema importante decirlo. Bueno, continuamos con los invitados en la fila cero. Antes de Vasily Davidko, que es profesor del Departamento de Economía de Nacional Ucraïnesa, me gustaría que Montserrat Rovira, que es cap del Departamento de Servicios de Urgencias y Emergencias Sociales del Instituto Municipal de Servicios Sociales de l'Ajuntament de Barcelona, también intervingui. Y después, Vasil, gracias. Sí, sí, sí. Puja, si vols, perquè així et veuran, sí o què? Bueno, on vulguis, o allà, on et sentis més còmode, o des d'aquí, perquè així... Però no hem trobat la manera de fer créixer la taula i llavors hem buscat aquesta solució. Doncs res, bon dia, gràcies a tothom. La meva mirada no és una mirada tan acadèmica, la meva mirada és una mirada molt pràctica, molt d'acollida, no? Perquè el que d'alguna manera l'encàrrec que jo tinc com a cap dels serveis d'urgències i emergències socials de l'Ajuntament de Barcelona és organitzar tot el que és l'acollida de les persones que van arribant a la ciutat i organitzar-nos conjuntament amb Creu Roja. De fet, la nostra feina és una feina molt de complementació a la Creu Roja, però també de primera acollida d'aquestes primeres arribades. Per tant, el que us podria explicar d'aquesta experiència nostra és, d'entrada, una dificultat enorme per barrera idiomàtica. Ha sigut un tema d'una complexitat enorme, perquè nosaltres estem acostumats d'alguna manera doncs, a que les persones que venen a demanar suport puguem, no, que ens sigui d'alguna manera fàcil poder-nos comunicar d'una manera ràpida, i això ha estat molt complicat. La lletra també totalment diferent, no? Una, interpretar passaports, interpretar documentació, és d'una dificultat enorme. Per tant, això també complica molt el com ens relacionem, no? Perquè segurament doncs, arriba algú, t'agradaria presentar-te i és que ja no saps ni com fer-ho, no? Aleshores, bueno, en aquest sentit, la nostra manera d'organitzar-nos va ser buscar de seguida a través d'entitats, no? D'Ucraïna Barcelona, que es presentaven també en voluntaris, no? D'ajudar-nos amb el tema de la llengua. Hem anat treballant doncs, amb les persones que ens han anat ajudant, que han vingut al servei i ens han ajudat a fer aquest primer acolliment. Us podríem dir doncs, que de moment hem atès a més de 3.000 persones, més de la meitat els hem allotjat, l'altra no. L'orientació que d'alguna manera ens desfem també a les persones que van arribant és de que puguin anar al SAIR. El SAIR és un servei també municipal d'atenció a l'immigrat i al refugiat. Ells feien sessions també per explicar a les persones què significava demanar protecció internacional, el tema d'acollir-se al règim, no? D'asil i de protecció. I per tant, nosaltres el que fem també molt amb les persones que van arribant és recomanar-los el fet de poder-se inscriure en aquestes sessions formatives i de manera que tinguin almenys coneixement sobre quins són els seus drets i quines són
i com poden demanar-los i com els poden exercir. Amb això ens hem anat organitzant a nivell d'Ajuntament, des del CUESP, fent totes aquestes primeres acollides i fent derivacions en aquestes sessions informatives i al mateix temps amb la Fira i amb Creu Roja, en mesura que podien anar també ells donant sortida, anàvem també fent aquestes derivacions cap a la Creu Roja, perquè de fet és qui té les competències per fer aquesta acollida, i per tant anàvem també ajudant en tot el que era gestionar aquests allotjaments que parlava l'Enric, que inicialment era anar a Barcelona i mica en mica hem hagut d'anar ampliant el reste de Catalunya i fins i tot de l'estat espanyol. En aquests moments nosaltres, clar, el primer moment va ser tota la intervenció, la vam fer des del Centre d'Urgències i Emergències Socials, que està al carrer Llacuna. Nosaltres tenim a dalt, quan dic a dalt és el segon pis, tenim més de 100 llits per poder fer allotjament. Aleshores, anàvem fent l'acolliment allà. El que passa és que és veritat que la realitat de la ciutat continua. Per tant, amb aquestes situacions, i això ja també ens va passar una mica amb la guerra de Síria, el tema és que els serveis que tenim ordinaris de la ciutat d'atenció a les persones, sigui centres de serveis socials, sigui el SAIER, sigui el mateix CUESP i altres serveis d'atenció a la dona, etc., en situacions així es poden col·lapsar. Clar, ha arribat moltíssima ciutadania i, a més, en aquest cas tampoc teníem molt clar què passaria amb aquesta ciutadania, perquè si s'acollien a la condició de refugiats i d'asil, podria ser que marxessin de Barcelona. Per tant, igual estaven uns dies, un temps molt determinat, a poc temps la ciutat, i per tant havíem de veure també com gestionàvem tot això de manera que els serveis ordinaris no quedessin col·lapsats, però que també aquestes persones que estaven arribant poguessin tenir una atenció amb les màximes condicions possibles. D'aquesta manera hem obert un centre que està al passatge 2 de maig, que es diu Ucrane, que hem tardat una mica a obrir-lo perquè el teníem en ús per l'operació Fred, perquè nosaltres som emergències socials, per tant veníem d'una situació de... Normalment nosaltres fem una operació que en diem l'operació Fred, que és de novembre a març, fem atenció a totes les persones que pernocten en via pública i a l'hivern oferim allotjament perquè la gent pugui descansar, estar-se allà un mes, recuperar-se, i aquest centre el tancàvem el 31 de març. Per tant, el que vam fer va ser avançar un dia el tancament d'aquest centre i el 30 de març ja teníem en marxa l'Ucrane, que d'alguna manera el que hem fet ha sigut traslladar i centralitzar a Barcelona el que seria l'atenció social. Aquella gent que parlava també l'Enric inicialment, que són també acollits a la ciutat de Barcelona per altres famílies i que comencen a presentar situacions de dificultat econòmica. És a dir, clar, una família que són 6 membres i que ja tenen dificultats per arribar a final de mes, i la situació estructural porta a una crisi fortíssima a moltes famílies, doncs imagineu que a més arribin de cop 6 persones més i hi hagin també de poder sobreviure tots junts en aquell domicili. Per tant, aquest centre centralitzat és un centre que es fa atenció social, es dona suport a aquestes famílies, mentre anem analitzant també quina és la intenció, cap on aniran, què passarà, s'acolliran o no s'acolliran al programa estatal, i per tant, ara tot, la veritat és que ens movem amb molta incertesa, però el que sí que és cert és que treballem molt conjuntament amb Creu Roja, tenim una coordinació constant. Allà on no arriba la Creu Roja arribem nosaltres, on no arribem nosaltres ens demanem suport. Això fa que jo penso, no sé, Enric, tu ho diràs, però que almenys a nivell de Ciutat de Barcelona haguem pogut fer un procés d'acollida, si més no, al màxim, digne possible, i donant resposta a les necessitats que es van presentant. No sé, en tot cas, si valoreu... L'Ucrane és un centre en què durant el dia de dilluns a divendres estem donant atenció social de 9 a 5 i la resta d'horari fem allotjament. És a dir, quan a la fira tanquen, que és a les 7 de la tarda, aleshores la gent que queda, que no ha pogut ser allotjada, venen cap al nostre servei i allà fem allotjament. Bé, el meu, com veieu, és una mirada molt d'organització, d'emergència i de buscar solucions.
Moltes gràcies, Montserrat Rovira, que ens ha explicat això del que està fent des de l'Ajuntament als serveis d'urgències, i Vasil Davidko, professor, com he dit, associat del Departament d'Economia i Empresa de la Pompeu Fabra, que és de nacionalitat ucraïnesa. Si vols ara intervenir tu, sisplau, t'agrairem. Bon dia a tots. Dono classe i vaig estudiar a la Pompeu fa 8 anys. Només el problema és que ho faig en anglès. El meu català no és tan bo, ho entenc com ho veieu, però a partir d'ara utilitzaré castellano más que nada por vosotros para que me podáis entender mejor, ¿vale? Primero de todo, yo soy ucraniano, nací en Ucrania hace 30 años en la ciudad de Lviv, que parcialmente fue disputada por Polonia, la Unión Soviética y así. Entonces, es un problema muy personal para mí. Yo soy de Ucrania, es mi tierra, es mi guerra. Pero primero de todo, pues quería agradecer a cada una de las personas que están aquí presentes, cada una de las personas que han hablado hasta ahora o que van a hablar, y a las personas que no están aquí, que están haciendo un esfuerzo, ¿no? Porque, digamos, directamente no es vuestro país y estáis haciendo un gran esfuerzo. Así que muchísimas gracias. El que dice Bucha, que es una ciudad en la que yo estuve hace 6 meses, yo tengo un piso en el centro de Kiev, dice Martorell o dice Sabadell. Es una ciudad súper cercana a Kiev, ¿no? Tenemos que tener en cuenta un poco la magnitud de la barbarie que vivimos. Ahí no eran tropas rusas solamente, eran tropas rusas del Cáucaso, los llaman Kaderovtsi, por el jefe de ellos, que son de Chechenia. Si veis las imágenes, ahí no solo hay gente militar muerta, ahí hay mujeres violadas, ahí hay ancianos civiles fusionados. Entonces, en nombre de las personas, yo no soy un refugiado, ¿no? Yo vivo en España de los 13 años, pero la gente que viene aquí de refugiada, aparte de agradeceros, quiero transmitir un mensaje un poco de filo doble. Por un lado, la gente no viene aquí porque quiere, es porque tiene miedo, está en pánico, no les queda otra. Al mismo tiempo, aunque sí bien es cierto, y estoy de acuerdo con el análisis de que es muy probable que esto vaya para muy largo, ayer mismo una señora, bueno, como podéis ver, yo no tengo mucha cara de español, ¿no? En el supermercado, con la mascarilla puesta, dedujo que era de Ucrania. Joder, es que se me ve siempre, ¿eh? Y dice, ¿cuánto llevas aquí? En plan de otro refugiado, digo, bueno, pues 15 años. Y dice, bueno, yo desde febrero, pero yo en mayo vuelvo a Ucrania. Y a mí me da igual lo que haya, si están bombardeando o lo que sea, porque al final tenéis que entender que Ucrania es nuestra tierra, ¿no? Igual que para vosotros, bueno, pues los que seáis de Cataluña y otras partes, tenéis vuestra. Al final lo que queremos es vivir en nuestro sitio, queremos colaborar con otras partes de Europa y queremos reconstruirlo, ¿no? Porque si todo el mundo se quedase aquí, pues me parece que no es una situación muy plausible tampoco para Ucrania. Personalmente me ofrezco para dar clases sin cobrar, en caso de haber títulos propios o no propios la Pompeu, en el idioma que sea, menos el catalán, porque yo creo que es posible que resucite Pompeu Fabra si me voy a hablar, aunque prometo mejorar, ¿vale? También, como contando un poco experiencia mía y animando, estoy totalmente de acuerdo con los comentarios antes de que tenemos que tener cuidado, ¿no?, con las cosas que hacemos o no, un poco no perder la cabeza. Casi pierdo la cabeza un poco más, porque yo, digamos, yo tengo también pasaporte ucraniano y dije, pues me voy al ejército. Por unos momentos lo dije. Luego tengo varios amigos, por distintas cosas que hice en el pasado, en distintas divisiones, Ministerio de Defensa, SBU, que son como el equivalente de CNI en España, Centro Nacional de Inteligencia.
La métrica, un poco el KPI, es por cada 3 personas que quieren estar en el ejército hoy en día en Ucrania, solo hay un arma, ¿no? Hay un montón de gente que tiene que hacer de voluntarios. Estamos hablando de hombres, ¿no? Porque, por cierto, ya el tema este de refugiados, normalmente los hombres que son 18 a 60 años de Ucrania ahora mismo no pueden salir, al menos legalmente. Excepciones, gente que lleva transporte y así. Pero bueno, yo trabajé, aparte de dar clases en la Pompeu, que empecé este año, he trabajado en distintas empresas, mucho banca, comercio electrónico, entonces pasé 2 años en Amazon, ¿no? Entonces, cuando, y un poco la reflexión que me gustaría ayudar o transmitir aquí, y creo que parcialmente es un poco las experiencias que hemos oído antes, es que cada uno debe usar su arma. Yo conozco bastante comercio electrónico, montar empresas, lanzamiento de páginas web, etc. Entonces, con un grupo de trabajo de 10 personas, de cuales solo conocía a una y otros 8 las encontré a través de redes sociales, etc., haciendo posts, hemos lanzado una página web. Una página web muy simple, donde la gente podría comprar productos y tener una dirección de un almacén en Polonia para enviarlos directamente, ¿no? Hay un montón de gente que quiere donar, pero más que nada era para servir el nicho de mercado, pues de gente igual que quiere mandar productos directamente por desconfianza o porque lo deciden ellos o porque tienen algunos descuentos, etc., ¿no? Y es una iniciativa que al final tuvo bastante tráfico, nos sacaron en prensa, etcétera, ¿no? Y ha creado, pues, un impacto, podría hablar ya ahora mismo, de decenas de miles de euros, ¿no? No son 200 euros, un impacto muy grande, ¿no? Entonces, al igual que, aparte de la gente que igual se dedica a esto, ¿no? Como que trabaja en el sector de los ONGs, etcétera, como de normal, a todas aquellas personas que igual no se dedican, y yo creo que ahora lo vamos a escuchar también algunos ejemplos, que tienen igual una hora a la semana o un día a la semana que pueden dedicarse a contribuir de alguna manera, pero hacerlo más que nada de forma especializada, ¿no? Al final que pueda ayudar. Porque un poco para contextualizar, a mi opinión personal no es una guerra solo Ucrania contra Rusia, es una guerra de mundo civilizado contra mundo no civilizado. En Rusia, Navalny, que es el líder de opositor, está en la cárcel ahora mismo. No tengo opinión sobre él ni nunca he votado en Rusia. Pero en España, a pesar de que tenga o en Cataluña, que tengamos diferencias políticas, tenemos la libertad de expresión. Otro líder ruso que se llamaba Boris Nemtsov fue asesinado, pero asesinado a 200 metros de Kremlin, donde hay una cámara cada 100 metros, donde hay policía. Nunca la encontraron. De hecho, uno de los señores sospechosos en su asesinato apareció en vídeo de los chechenos que aparecieron en Bucha, eso es gente de Cáucaso, ahí. Por tanto, no es... si vosotros veis, no os lo aconsejo, pero para que entendáis de qué hablamos, si miráis los medios rusos, aparte de, bueno, propaganda o lo que sea, ¿no? Que siempre conocemos que en los medios existe esa capacidad de distorsionar, es que ahí la gente dice a Berlín. O sea, para ellos es un paso intermedio, ¿no? Entonces, no, y ese es, yo creo, que el mayor problema, o por lo que deberíamos también verlo como un problema de magnitud más grande, porque es civilización. En Europa no queremos guerra, ¿no? La Unión Europea se creó para evitar la guerra y esperemos que así sea y que esto acabe. Y vuelvo a repetir, muchísimas gracias por todas las cosas que se han hecho, que se están haciendo y están por hacer. Muchas gracias. Muchas gracias a todos. Sí. Muchas gracias, Basil. Tenemos unas pocas intervenciones más. Quería invitar a Yuri Mikhalchenko y a Olena Gvozdeva, que son ucranianos que viven aquí y que tienen sus trabajos y profesiones, pero que ahora están emprendiendo una acción muy concreta relacionada con la ayuda a las personas refugiadas. Yuri. Por favor. Hola, muy buen día. ¿Qué tal? Soy Yuri Mikhalchenko. Yo pasaré a castellano también. Será más fácil de entendernos entre dos ucranianos. La cuestión que, más que nada, también tengo otra perspectiva de muchas cosas que se comentaron aquí en esta sala, básicamente porque... Claro, voy a hablar de una perspectiva muy pequeña porque
cuando comenzó la guerra hemos hecho un poco de voluntariado, incluido el consulado ucraniano y otras administraciones que se lanzaron a ayudar a Ucrania. Hemos descubierto muchas brechas en estas ayudas y con ayuda de dos compañeros más, mi pareja y yo, hemos abierto un centro, una iniciativa privada en la oficina de su agencia de viajes, que está cerrada, por supuesto, por ERTE. Entonces hemos decidido aprovechar esta oficina para desglosar un poco el concepto global de un refugiado ucraniano. Y lo entiendo que desde Cruz Roja o desde Ayuntamiento o desde el Gobern es un concepto global de mucha gente que viene y necesita una ayuda. En este caso, hemos optado por una ayuda personalizada. Sinceramente, no pensábamos que tanta gente que supuestamente... O sea, entiendo, desde arriba se plantean muchas iniciativas y vuelvo a dar gracias a Rasmus Vasilom, junto con Basil. Muchas gracias por esta ayuda e iniciativas. Entiendo que mecanismos de unas, instituciones tan grandes como Cruz Roja, Ayuntamiento, Gobierno, les falta o necesitan tiempo para arrancar y funcionar. Quiero decir, es como si... facha fugó, hace bochorno, hay nubes, pero no llueve. No llueve para refugiados de la calle, ¿vale? Entonces, cuando hemos abierto este centro, con ayuda de nuestros amigos, de hecho, amigos que tenemos en muchos países del mundo, en España, por supuesto, en Cataluña, a base de bizums, a base de nuestro propio dinero, a base de iniciativa de las veïns de l'Eixample, donde está la oficina, al centro, hemos empezado a llenar, nos ayudó también el consulado ucraniano, primer día nos envió dos camionetas de comida, y entonces hemos llenado el almacén. Para que entendáis, al ayuntamiento han ayudado a 3.000 personas, han dicho, más o menos de momento, ¿no? Y ahora, para que se entienda, o sea, estamos abiertos dos semanas y pico, el centro. Somos cuatro coordinadores y se han apuntado ya 870 voluntarios, que digamos los vamos distribuyendo por días, por turnos. Mucha gente que acaba de llegar de Ucrania ahora a Barcelona, que no habla ni castellano ni catalán, pero en este caso nos va muy bien porque justamente existe este problema de no entender la lengua, ¿no? Cada día nuestro centro ayuda aproximadamente a 300 familias. Es una oficina de 60 metros cuadrados. O sea que cada día hay 300 familias, mayoría son madres con hijos, o sea, sinceramente hombres hay muy pocos, o sea, hay jubilados que acompañan, por ejemplo, a su hija o su nieta, ¿no? O sea, si cogemos el volumen de dos semanas de 300 familias por día, o sea, esta pequeña iniciativa, y lo entiendo, es un parche de momento. Es un parche que intentamos, o sea, las mancanzas, las necesidades de ahora, hasta que estos grandes mecanismos, como va, y no quiero que sea así, pero se prevé que es para largo, pues esperamos de todo el corazón que todo aquello que hemos oído hoy, per part de govern, per part d'Ajuntament, per part de Creu Roja, que totes aquestes iniciatives realment arriben a la gent real. I ara no faré la llista de complicacions perquè, clar, cada dia tenim aquests testimonis de coses i complicacions que troben refugiats del carrer, ucraïnesos, que troben quan van cap a Ajuntament, quan arriben a Creu Roja, hi ha dificultats, hi ha coses que no s'entenen. Jo les entendo i les explico. És una màquina molt gran. Necessiten temps, perquè fa què? Fa 40 dies que ha començat tot això. Per tant, digo que per ajudar a la gent no hace falta ser ni fuerte ni rico. Tienes que tener bondat, nada más. Gràcies.
Moltíssimes gràcies, Yuri. Crec que aquestes intervencions són també, tots hem parlat de... Crec que tots podem fer també al nivell individual coses, no? I això és el que hem de tenir clar quan sortim d'aquesta sessió. Representem algunes institucions, però cadascú de nosaltres i de vosaltres que esteu aquí és el que segur que cadascú de nosaltres pot fer alguna cosa. Encara per petita que sigui, serà molt important. Bé, ens queden dues intervencions més. Ara convidaré els representants de la clínica jurídica de la UPF, que de manera gratuïta assessora els refugiats directament perquè puguin, per al tema dels papers, de la documentació, Anna Maria Cavaller, que és degana de la Facultat de Dret de la UPF, impulsora d'aquesta clínica jurídica, i Maurici Pérez, que és director de la clínica jurídica, ens explicaran molt breument del que s'està fent des de la Pompeu per a la gent desplaçada que arriba. I finalment, després, Yasmín Córdoba, que és periodista de TV3, que va estar des del primer dia a la frontera entre Polònia i Ucraïna, ens explicarà també de manera molt breu el seu testimoni. Hola, bona tarda. Gràcies per convidar-nos i per organitzar aquest acte. Jo seré molt breu. Jo volia presentar el professor Maurici Pérez Simeón, que és el director de la Clínica Jurídica de la Universitat Pompeu Fabra. En aquest conflicte fa falta, com s'ha posat molt, com s'ha evidenciat en aquest acte, molta mà d'obra, no? Molta mà d'obra. I com ha dit el Bàcil, mà d'obra especialitzada. I nosaltres des de la Facultat de Dret vam entendre que podíem representar una part d'aquesta mà d'obra especialitzada fent l'acompanyament jurídic en els refugiats i a totes les persones que ens demanessin que els acompanyéssim administrativament en tot el seu trànsit cap a l'assentament aquí a Barcelona o aquí a Catalunya. Nosaltres, Enric, això ens va agafar també de sobte, no? Igual que tothom, ajudant a refugiades afganeses també. Vull dir, no només teníem la vista posada aquí, sinó que nosaltres ens va agafar ajudant a refugiades afganeses. I ara ja no us entretinc més i dono la paraula al professor Pérez Simeó, que és el director de la clínica. Bé, moltes gràcies, Anna. Explicaré breument què és la clínica jurídica i, essencialment, la meva intervenció serà per oferir els serveis de la clínica. Estem oberts a poder col·laborar en altres iniciatives que són diferents de les que teníem pensades originalment i, per tant, és una mica plantejar l'estructura i quedar obert a les persones que puguin necessitar-nos. La clínica jurídica és una iniciativa de l'any 2017 a la Facultat de Dret en la qual, essencialment, el que fem és crear equips formats per advocats voluntaris, professors voluntaris de la universitat, de la Facultat de Dret i estudiants també voluntaris que defensen un cas real amb interès acadèmic i interès social. Llavors, treballem en grups de treball que incorporen totes aquestes peces i creem els grups específics per cada una de les iniciatives. Nosaltres aquest any havíem creat a principis d'any un grup que, com deia la degana, per resoldre els problemes que havien tingut dones afganeses que estaven intentant fugir d'Afganistan després de la retirada de les tropes nord-americanes. Aquí ens vam trobar amb una cosa que, tot i que aquí parlem d'Ucraïna, crec que és molt rellevant, també pel que han sentit aquí. El que ens vam trobar aquí és que al principi, a finals de desembre i el gener, totes les peticions que es feien de visats de trànsit per poder fugir d'Afganistan, el Ministeri pràcticament les anava donant totes. I només calia res, dir, jo he estat treballant amb el Ministeri, jo he sigut fiscal, jo he sigut periodista, jo soc tal, i fora. I després, quan a partir del mes de gener va començar a sortir de les notícies a Afganistan, el Ministeri va començar a dir que no. I va començar a exigir l'acreditació que estableix clarament la normativa per poder accedir a la condició d'asilat. I les persones que no havien fet una acreditació suficient, denegat. Nosaltres aquí, amb una advocada voluntària, estem recorrent totes les denegacions. L'últim mes n'han fet ja més de 250 peticions i s'estan fent de mitjana de 2 i 3 recursos setmanals
d'acord? Contra les denegacions. I hi ha persones a les que es deneguen que són persones que no entenem com es pot denegar, persones que, dones que han treballat com a periodistes, com a fiscals a Afganistan, és evident que la seva situació és delicada, d'acord? Llavors, aquí a Ucraïna intentarem que no passi el mateix, és a dir, que no passi que això ara, aquí hi ha una gran iniciativa, tothom està a parar el tema i després, quan surt una mica del focus mediàtic, doncs es perd l'impuls. Llavors, a Ucraïna tenim dos grups de treball formats a la clínica. Un, que el que fa és, juntament amb una ONG que s'anomena Emergency Home, que treballa per tot Espanya, i que és una xarxa d'administradors de finques, que el que fan és aconseguir pisos o habitacions que es cedeixen gratuïtament a persones refugiades d'Ucraïna. El problema que tenien aquestes persones és que molts propietaris i molts, també moltes persones refugiades eren reticents a entrar en aquest tipus de relació perquè si no es firmava res, no es feia cap document, pensaven, bueno, i què passarà aquí? Em podran fer fora en qualsevol moment? Em puc quedar? No em puc quedar? Llavors, nosaltres el que hem fet és redactar uns models de contracte de cessió temporal d'habitatge, que s'anomenen tècnicament comodats, d'acord? En ucraïnès, i tenim un equip de treball format per 8 persones, 8 estudiants. Un està de guàrdia cada dia de la setmana i una vuitena persona que està de suplent. Llavors, aquesta xarxa ens envia els contractes i en 24 hores retornem el contracte totalment fet, omplert i preparat. I això està funcionant molt bé i estem començant, vam començar a operar realment ahir, perquè primer vam haver de crear els contractes, aprovar-los, etc., però està funcionant molt bé. I tenim un segon grup de treball que nosaltres vam crear amb la idea d'ajudar a les persones refugiades a demanar en el seu moment l'asil. Després es va crear la possibilitat de demanar directament la residència. D'acord? Clar, això ha anat evolucionant. En un primer moment, que ho havíem parlat amb en Vasili, això era bastant caòtic, la gent anava al consulat, no sabien què fer, i ara està bastant millor organitzat. Les administracions públiques a poc a poc s'han posat molt més, han entès el problema i ara està funcionant molt més. Doncs en aquest sentit, ara aquest grup de treball, el que ens estem centrant és, per una banda, en una sèrie de problemàtiques que tenen les persones refugiades que no tenen a veure directament amb el seu dret a residència o asil. Per exemple, hi ha persones que estan tenint dificultats per obrir comptes bancaris perquè hi ha entitats que es neguen a obrir comptes bancaris perquè Ucraïna és una jurisdicció que està subjecta a un control de blanqueig de capitals especialment intens. És una zona de guerra i, per tant, té aquesta obligació legal. I, clar, en un banc, quan pensa que en aquest compte hi haurà transferències que venen de jurisdiccions en guerra, això m'implicarà una feinada burocràtica per justificar que no tinc blanqueig de capitals. I per total, per 500 euros que em vindran o 800 euros, jo no trauré res i doncs, moltes entitats no els entusiasma com a client. Llavors hi ha una legislació espanyola que estableix que hi ha unes comptes socials que són obligatoris pels bancs d'obrir i estem intentant ajudar. No? I també després la nostra idea és que si comença a haver-hi denegacions de les sol·licituds d'asil o de les sol·licituds que es poden tramitar o la de residència directa o l'asil o les dues, d'acord, també posar a la clínica el servei per interposar els recursos necessaris. A part, si hi ha qualsevol altra necessitat de les persones refugiades, ens poden contactar. Tenim el nostre correu electrònic, és clinicajuridica@upf.edu i tenim persones que poden contestar en català, castellà, anglès, francès, alemany i també ara ucraïnès i rus. Perquè tenim, això és una cosa que estem molt orgullosos, tenim en el nostre grup de treball moltes persones, estudiants russes, que des del primer moment es van prestar com a voluntàries per ajudar en aquest grup ucraïnès. I són persones a les que per les situacions particulars que té Rússia les mantenim en anonimat. Però s'estan ajudant molt perquè, clar, evidentment els ucraïnesos l'ideal és poder-se comunicar amb ells en ucraïnès. Però pues, a falta de pan, bones són tortes. I com que la majoria entenen també el rus, doncs hi ha vegades que quan s'ha d'explicar el contingut d'un contracte, etc., doncs amb aquests estudiants estan fent una gran feina. Moltes gràcies. Gràcies.
Moltes gràcies. Sí, moltes persones, pràcticament tothom parla rus i moltes persones d'Ucraïna ho tenen com la seva primera llengua de comunicació. Això no és el tema, però és important saber-ho. Bueno, ara de la fila zero a Yasmín Córdoba, que és periodista de TV3, que va el dia 25, ja hi era allà a la frontera entre Polònia i Ucraïna, que va veure aquest flux primer dels refugiats, periodista de TV3, igualment la vau veure a Notícies, ens farà un petit testimoni i no us preocupeu que d'aquí poc tancarem l'acte amb una actuació breu musical de Yuri i abans em sembla que hi ha una o dues persones o estudiants d'Ucraïna que volien fer una intervenció molt breument. Bàsicament, no contestarem a les preguntes, aquí estem també per llançar missatges. Gràcies, Yasmina. Tens la paraula. Vaig estar amb el meu equip els primers dies, els primers 10 dies a la frontera, vam poder rebre aquest primer impacte de l'èxode quan estava justament començant. I jo sí que vull posar en valor, tot i que és veritat que les estructures d'acollida han de venir de dalt, com veiem a través de la Gemma, la resposta de la ciutadania polonesa, que és la que jo vaig veure, que era la frontera que rebia més refugiats, els primers dies rebien uns 100.000 persones diàriament, doncs era bestial, no? La manera de reaccionar del poble polonès de manera espontània, que és el que jo vaig viure, doncs era molt impactant. I sí que aquesta primera ajuda que donava la gent, que eren doncs, material, roba per les dones que arribaven amb les criatures, menjar calent, transport cap als centres on doncs, es podien coordinar, va ser de gran ajuda. Fins i tot la nostra traductora, que era polonesa, estava molt emocionada de veure la resposta del seu poble, no? Perquè ella no s'ho esperava, tenia en compte que un any abans, a les mateixes fronteres, als mateixos boscos, doncs, el govern polonès va barrar el pas a immigrants d'altres nacionalitats, no? I la gent va fins i tot morir als boscos, això ho va cobrir un company nostre i realment doncs, aquest contrast és una pena, però per una altra banda en aquesta traductora polonesa deia que bé que aquesta vegada, tot i que s'hauria de reaccionar sempre igual, doncs, hi havia aquesta resposta, no? del poble polonès. Nosaltres el que vam veure molt és també aquesta resistència del poble ucraïnès que arribava en els primers dies. Arribaven dones, gent gran, moltes criatures. Per això deia que també a la universitat, potser ara, quan voleu ajudar a nivell de formació, heu de tenir en compte que arriben famílies molt desestructurades, que aquestes dones que arriben amb les criatures, amb algunes estic encara en contacte, ara mateix tampoc tenen capacitat de fer molt més que estar cuidant a les criatures, esperant que arribi l'altra part de la família que està allà, famílies joves que potser sí que estarien interessades doncs, a seguir amb la seva formació. No? Doncs clar, ara tenim la meitat de les famílies aquí en molts casos i això també és un problema per aquestes dones, per treballar, per integrar-se, no? Encara que pots posar els nens a l'escola, en el millor dels casos et falta una part important i sobretot pel que jo he viscut per aquesta estructura de la família ucraïnesa doncs, en la que l'home també és un pilar molt, molt important i doncs, ara mateix arriben les famílies partides. No? En tot cas, sí que també parlant amb experts del SIDOP aquests dies, fent una mica de seguiment, hauríem de poder mirar aquesta crisi com una finestra d'oportunitats. No? Jo sí que vull creure que ara que s'han pogut fer bé o intentant fer bé les coses amb els refugiats d'Ucraïna, doncs que s'obrís la porta a fer-ho bé amb tothom. No? Perquè és veritat que aquesta discriminació positiva que comentaves, no? ha de ser per aprendre, no? Perquè no pot ser que es creïn aquestes diferències i que realment doncs, davant d'aquesta salvatjada que estem vivint hauríem de poder aprendre alguna cosa. Jo em quedo també ara ja per acabar, que sé que anem molt tard, amb algunes frases que ens deien la gent que arribaven, gent molt desesperada, òbviament, i que feien una crida a Europa, perquè una frase que em repetien molt era d'agraïment a Europa per obrir fronteres i deixar-los passar simplement, però ens deien que aquesta no era una guerra entre Rússia i Ucraïna, no? Que ens deien
estem sacrificant els nostres millors homes i estem lluitant pels valors d'Europa, estem lluitant per tots, no? I aleshores aquesta frase sí que doncs, a mi m'ha quedat molt, perquè s'ha d'entendre aquesta guerra com una guerra que ens implica a tots en aquesta Europa que volem, no? Gràcies, Jasmine. Moltes gràcies, Jasmine. I per últim, si alguns dels estudiants que sou d'allà voleu llançar un missatge, una pregunta. Sí o no? Aixequeu la mà. Yuri, si vols preparar-te per fer la... Sí. Ho presentes tu? Sí. Primer de tot, és que són 2:45, jo crec que hem sentit moltes coses. Gràcies a la taula, el senyor Morís, de la doctora Oliveres, també la doctora Pinyol, la Tamara, que continua aquí. I ara ja anem acabant. Hem sentit abans el Yuri, que ens ha dit el que estan fent amb la seva parella, no? Utilitzant aquest lloc que tenen com de turisme. Un home que, si li haguéssim de veure la vida, aquest pianista que va ser comissari de cultura d'Ucraïna, que va acabar sent liquidador de Txernòbil, que va anar a lluitar també a l'Afganistan. Doncs tancarem amb una... Quedem aquí? Sí. Amb una actuació musical a càrrec d'ell. Ens farà la cançó Les grues, que dedica als refugiats ucraïnesos. Habitualment canta en rus, però va escriure aquesta cançó en ucraïnès fa alguns anys, acompanyat del seu pare, i la va gravar a l'estudi de Barcelona amb la seva banda. I Yuri vol explicar la història que hi ha darrere d'aquesta cançó. Ens deia, fa 3 anys que no visito Kiev a causa dels 2 anys de pandèmia i ara a causa de la guerra que té la seva terra natal. Tots els meus pensaments, el meu dolor i la meva esperança estan amb el poble ucraïnès. Segons la seva opinió, l'art és la millor manera de descriure qualsevol succés, sentiment, dolor, desesperació, perquè esquiva totes les duanes i arriba directament al cor, quan vulguis. Hola, sí, bon dia de nou. Més que res, abans de fer aquesta cançó, vull dir que la frase més dita al centre que tenim d'ajuda és vull tornar a casa. Журавлі вдаль відлітають, проте до рідних гнізд своїх поприлітають. А мої сестри і брати все від'їжджають, в краях далеких і чужих долю шукають. Не птицьові, не журавлі, ви невеликі, що вас від рідної землі вже недалеко. Чужа земля – то не своя, не рідна мати. Нелегко жити на чужині і померти. Не покидайте очі край лугів, покоси,
рідні поля, де постерні ходили босі. Землю свою, де ви жили, де ви любили, в які батьків ваших дідів святі могили. Не гавже матір залишать в лиху годину, летіть з птахами назад на Україну. Вона зустріне, обійме і обігріє. Ви ж діти рідної землі, її надія. Чужа земля то не своя, не рідна мати. Нелегко жить на чужині і помирати. Нелегко жить на чужині і помирати. Нелегко жить на чужині і помирати. Doncs res més, moltíssimes gràcies a tothom. Tamara, tanques l'acte, sí? Gràcies de debò, ha estat un plaer, però sobretot vull donar les gràcies de la Tamara a tothom que des de la universitat ha contribuït a tots vostès, a aquesta taula que ens ha ajudat a reflexionar, perquè després de la reflexió ve l'acció, que és el que hem de fer. Gràcies.